Isidre Grau. Un any molt especial en què hem anat celebrant els teus 80 anys, Isidre. De fet, fa relativament poc que els vas fer. 7 de setembre. Vull dir que... I ja els vam començar a celebrar... Per Sant Jordi. Per Sant Jordi, per Sant Jordi. No cap problema, No, per celebrar. Aquesta celebració, en certa manera, ens ha servit per repassar i per compartir la teva trajectòria d'aquesta vida de llibre, que és el títol, de fet, que porta aquest acte. Com comentava al començament, l'Ajuntament de Cerdanyola ha organitzat diferents actes i accions a la ciutat aquest 2025, amb l'objectiu de fomentar la lectura i divulgar la figura de l'Isidre Grau. Aquest any, a més de celebrar els seus 80 anys, també recordem que fa 50 anys que està immers en el món de la literatura i 40 anys que va guanyar el Premi Sant Jordi. Penso que és una manera de viure i també a vegades puc dir que és deixar de viure, que aquest és l'equilibri, perquè mentre escrius vius d'una altra manera. La relació amb Cerdanyola és anar seguint la seva evolució, anar-s'hi adaptant amb el bo i amb el dolent. I jo Cerdanyola, allò és el teu lloc, l'estimes i et dol. Isidre abans comentava, jo li deia, ostres Isidre, hi ha molta gent fora. Però és que hi ha molta gent. O sigui, mostra que l'Isidre és una persona molt estimada a la nostra cinema. Proposar l'Isidre, jo crec que ningú de cultura en aquell moment va dubtar que era l'any, perquè a més coincidia amb els seus 80, doncs que teníem aquest homenatge. Vam trucar a l'Isidre va venir i me'n recordo que el primer que va dir, però vosaltres esteu segures de fer aquest homenatge? Jo puc dir poc amb tot el que es dirà avui, més que Isidre donar-te les gràcies, sempre que ens veiem et dono les gràcies, deus pensar que soc molt pesada amb això, però és que realment moltes gràcies perquè és molt difícil trobar escriptors que vulguin potenciar la nostra ciutat com tu l'has potenciat, portar la marca Cerdanyola al final allà on has anat, portar un Premi Sant Jordi aquí a la nostra ciutat, fer-ho part de la nostra cultura, la gran cultura que tenim en aquesta ciutat, donar-te les gràcies per participar en absolutament tot, a les taules del cafè amb lletres, en qualsevol cosa que et demanem, a les maratons de lectura. Quan l'Horacio Valdevieja va comentar aquell que passeja amb ulls de nàufrag és Dalí, en Pau Benavent es va dedicar a espiar-lo amb la rara fascinació que a vegades ens provoquen les follies diferents de la nostra. Hauria volgut copsar d'una manera definitiva allò que fa possible un geni, però les intrigues de l'Horacio li destorbaven qualsevol inici de claror. I començo dient que hem de felicitar la Isidre, però hem de felicitar també a qui ha pensat que s'havia de fer aquest homenatge. Perquè aquest és un homenatge just, oportú i necessari. I és un homenatge, ho seria a qualsevol lloc del món, però ho és més a Cerdanyola, perquè és cert que l'Isidre ha posat Cerdanyola en el mapa literari català. I posar-lo en el mapa literari l'he posat en l'imaginari català. No sempre som conscients de fins a quin punt el nostre imaginari sobre el país es construeix a través de la literatura. És a dir, fins a quin punt el nostre Empordà és pla, el nostre Ebre és el camí de Sírgia de Montcada, el nostre Pirineu és la Maria i el Pep Coll, la meva Terrassa és Jaume Cabré. Fins a quin punt la literatura no només difon, sinó que crea imatge i crea mite. Però si... Perdonin, ara potser no seré simpàtic. Si tots els motius que tinguéssim per homenatjar l'Isidre Grau fos que ha posat Cerdanyola al mapa, estaria molt content de Cerdanyola, però no n'hi hauria prou. Jo recordo que un dia anava pas amb la ràdio posada i sento: ha mort Jesús Moncada, l'escriptor que més bé va retratar Mequinensa. Dic, si tot el que va fer va ser retratar Mequinensa, potser no cal que obrin l'informatiu de Catalunya Ràdio amb això. Què va fer Jesús Moncada? A través de Mequinensa va retratar el món, va retratar l'ànima humana. L'Isidre Grau
ha fet això. Jo l'Isidre el conec com a lector amb La fugida en gris, ja anava pels colors, d'acord? El reconec com a lector amb Els colors de l'aigua, hem sortit a la foto del Sant Jordi perquè jo era el jurat i teníem els cabells negres amb tots colors. Però el conec com a escriptor, no com a lector jo, sinó com a escriptor, Ofèlia Dracs. Ofèlia Dracs era un col·lectiu d'amics escriptors que bevíem, menjàvem i criticàvem, fonamentalment, però que també teníem un cert projecte generacional. I quan jo hi entro i m'hi trobo l'Isidre, penso que l'Isidre, molt especialment, encarna aquest projecte generacional, aquesta idea de literatura que tenim tots en comú. I que en certes coses la retrobarem en el Jaume Cabré, en altres coses la retrobarem en el Jaume Fuster, en altres coses la Maria Antònia Oliver, però que amb l'Isidre hi són, per dir-ho així, condensades. Què era aquesta? Ofèlia Dracs i l'Isidre, nosaltres, Ofèlia Dracs, érem, a més d'un grup d'amics, una generació i un projecte. Un projecte que, com tots els generacionals, té sentit en el seu temps. Nosaltres reaccionàvem com a generació contra una època en què el cànon exclusiu, gairebé obligatori, era el que anomenaven el realisme social. S'havien de fer novel·les per explicar el futur que estava a la societat i com l'havíem d'arreglar. I com això tenia un punt de consigna política, ens hi vam revoltar. No contra el realisme, sinó contra aquest realisme unidireccional. Llavors vam recuperar autors nostres que en aquells moments no estaven dalt de tot, però que representaven una cosa diferent. Perucho, Calders, però al mateix temps, l'Isidre, tots plegats, però sobretot l'Isidre, veu en una llarga tradició de tot el món, no només d'aquí, sinó de tot el món, revifada en aquells anys. A la mare només li havies de donar un fil de res, una punta de l'argument, i ella et reconstruïa la història sencera. Descabdellava tot el que havia passat, o almenys tal com li havia arribat a les orelles, tant si era un cas relacionat amb la nostra família, els vius, o fins un parell de generacions enrere, com amb els assumptes tèrbols del veïnat. Quan ella entrava en un tema, s'hi reconcentrava tant que era com si deixés d'estar davant nostre. A part de fer-ne memòria, el lloc de la seva infantesa, del seu temps, de la seva gent, l'ha convertit, per l'art de la paraula escrita, en un espai on qualsevol lector es pot sentir identificat i saber que ell també pertany en un lloc i emocionar-se amb les paraules, encara que siguin referides a aquesta Cerdanyola. Recordo que quan va aparèixer primer Paisatge em va fer un impacte gran, perquè vaig tenir la sensació, Isidre, que tornaves a l'inici, és a dir, feies un nou començament. Bé, aquesta és una idea meva, però jo la vaig viure així. És a dir, hi havia Els colors de l'aigua amb aquestes novel·les que l'acompanyen, que és un gran projecte, però després es treballa moltíssim, es fan novel·les de temes interessants i variats, però quan apareix aquest llibre, que és el que aporta aquest paisatge de la Cerdanyola de fa uns anys, doncs hi ha com una identificació que hi veig. I a mi és un llibre que em va agradar moltíssim. Ell, en un moment determinat, parla de paisatge de l'ànima. Llavors, jo veig que primer Paisatge, que és del 2016, i què ens queda dels nostres, que és del 2025, hi ha gairebé 10 anys entre l'un i l'altre, hi ha un lligam de temps, de lloc i de reflexió. I la vista es perdia en un mar de camps i vinyes. Això era cap a la banda nord-oest,
on el terreny s'ondulava sense brusquedats i les muntanyes s'insinuaven lluny. Aleshores la terra no era de qui la treballava, sinó més aviat d'uns quants terratinents que les cedien en règim de parceria als pagesos que la volguessin treballar. Les vinyes de casa eren del senyor Marquès, un personatge de qui mai no vèiem la cara, però que era l'amo de l'imponent castell enlairat dalt la petita carena de l'oest, amb una esvelta figura ressaltada amb merlets de nova construcció i engrandida pels 4 pins que l'envoltaven. Aleshores, bé, ells dos d'alguna manera han retratat potser aquestes dues principals dimensions de la meva obra, diguem-li el que hem dit, la part més mítica o més imaginària, i que realment s'expressa amb el cicle dels colors de l'aigua i amb totes aquestes novel·les. I per altra banda sí que coincideixo amb el que ha expressat la Maria, que curiosament, quan escric primer paisatge, a veure, aquí els últims anys precisament hi he anat com aquell que diu cada any publicant, i sembla que però és que les coses venen de molt temps. Vull dir, en aquest cas, el primer paisatge eren notes que jo havia fet potser els últims 10 anys o el que sigui, de dir coses que podria parlar, com d'anècdotes no meves, sinó més aviat del poble, del que sigui, viscudes. I això ja tenia com un catàleg. Però llavors, en un moment determinat, que dius, bueno, vaig a donar-li forma. Llavors, bé, la forma amb el cas aquest del primer paisatge era partir d'una base viscuda, però deformar-la. O sigui, per tant, continua havent-hi ficció, perquè i aquí, evidentment, molts de vosaltres en presentacions així, aquest és aquell o aquest l'altre, bé, d'acord, sí i no, perquè, evidentment, si jo penso en algú, ho deformo, això està clar, sempre. Per tant, aquí, el primer paisatge és un primer pas a parlar d'una manera més realista de l'entorn, però encara escapant cap a la ficció. Realment, això que ens queda dels nostres no té, per mi, no té res a veure perquè per primera vegada no invento res. Primera vegada i única de moment. El que passa que evidentment recreo perquè estic escrivint no per ningú en concret. Potser el gran tema, a part de Cerdanyola, el gran tema de l'obra de l'Isidre és la família no entesa ni com un espai idíl·lic, la família, foc, arribo a casa, el meu castell, i aquí és el món de la tranquil·litat, ni com l'infern a la terra, sinó com un lloc on hi ha fraternitat i confrontació. I gairebé totes les seves novel·les hi ha una família que és les dues coses alhora. Allò que deia l'Anna Karenina, no? Només tenen història les famílies infelices, perquè les felices són iguals. La major part de les famílies són felices estones i infelices estones. I les seves famílies no són la teva. Per tant, no provoca la tafaneria de dir, mira tu, aquells dos estaven barallats, mira tu, per l'herència, les hòsties que es van fotre. No provoca aquesta tafaneria, però fa de mirall, i per tant per això et diuen el que et diuen, perquè fa de mirall de les famílies realment existents. No, acabo una mica amb això. Amb el tema de la família estic d'acord que hi ha bases de família, però també bastant. A veure, començo amb el Pau Benavent, que d'alguna manera és el protagonista, i ell ja proclama, ell també és un tio que li van tallar les ales en aquesta primera lectura que diu la Laura, vull dir que després de tota aquesta moguda a París vindrà el papa i dirà, tu va, cap a casa.